Hola, avui ens preparem a l'obra d'un altre dels creadors d'Arts de Ponent, l'Oriol Arumi, que el tenim aquí a la vora, al qual la galeria li dedica aquesta setmana l'aparador. A més, si volem, podem veure aquests dies una exposició d'obres d'ella a l'IEI, que són obres de gran format molt interessants. Realisme, hiperrealisme, surrealisme... Estem davant d'una obra força interessant, amb un tractament molt realista de la figura, però alhora amb un fons que en les obres de gran format ens transporta a un món cada cop més abstracte, o bé, com en el cas de les que aquí podem contemplar, a l'univers dels somnis, ja que hi ha una forta càrrega simbòlica i onírica. Volem conèixer molt més bé el treball de l'Arumi, i és per això que li farem ara unes preguntes que ens permeten endinsar-nos en el seu procés creatiu. Anirem doncs a seure i parlarem una mica.